Des de l'any 2015, l'escola de Jujol és Escola Verd. És per això que des de llavors combinem aquest projecte amb altres temes d'interès. A inici de curs se'ns va presentar un repte que ens va endinsar al món de la tecnologia. Com podíem garantir que el nostre ecosistema es mantingués viu i cuidat quan no hi som? I agafant el repte hem creat un prototip dels espais de la nostra escola que poden ser domotitzats. Ens acompanyeu a veure'n el resultat? L'alumnat vam dissenyar els prototips amb Tinkercad i Inkscape, creant models 3D i components tallats amb màquina làser. Després, integrant sensors i actuadors a la microbit, vam automatitzar la il·luminació, el rec automàtic i els sistemes per gestionar ous, alimentació i la neteja de les gallines. A més, hi vam incloure una estació meteorològica i un espantacers automàtic. D'aquesta manera podem millorar l'eficiència i la sostenibilitat. La il·luminació automàtica. Control de llums mitjançant un sensor de llum que apaga les llums del dia i les encén a la nit per estalviar energia. Rec automàtic. Sistema que utilitza un sensor d'humitat per regar l'hort automàticament, amb aigua recollida de la pluja, optimitzant l'ús d'aigua. Ponedora d'ous automàtic. Sensor de pes. Detecta els ous i la porta s'obre automàticament amb sensor PIR. Els ous es poden veure gràcies a les tires LED. Menjadora automàtica. Dispensador de pinso que s'activa quan es detecta una gallina, evitant el malbaratament de recursos. Recollidora d'excrements. Dispositiu que recull la gallinassa automàticament mitjançant sensor de xoc i un servomotor. Espantaocells automàtics. Ninot amb microbit que espanta els ocells amb so i moviment quan detecta la seva presència. Estació meteorològica. Sistema que mesura paràmetres com temperatura, humitat i qualitat de l'aire, transmetent les dades a una aplicació mòbil. Amb aquesta proposta, el nostre espai natural podrà seguir viu i sa encara que necessiti cada acció compta. Amb aquesta solució podem fer que els nostres espais naturals siguin sostenibles. Cuidar el nostre ecosistema no és una responsabilitat d'alguns, és una tasca per tothom i amb aquest projecte el podem fer-ho junts.